Gràcies, Aleix. També el Centre de Dades de Madrid s'ha informat ja de les incidències d'aquesta jornada electoral que ha començat amb absoluta normalitat. Així ho han comunicat en roda de premsa avui de matí el secretari d'Estat de Comunicació, Miguel Ángel Oliver, i la subsecretària del Ministeri de l'Interior, Isabel Goicoechea, des del centre de dades que està situat a la Fira de Madrid. Entre les curiositats, el que ha passat a Villarroya, a La Rioja, on els seus veïnats, en total, 8 han votat en 32 segons. I entre les incidències que han estat menors, i les habituals, la manca de membres en alguna de les taules. No hay apenas incidencias destacables en la constitución de las mesas electorales, salvo algunos episodios absolutamente menores que son habituales en todos los procesos. Por ejemplo, pues falta de miembros en alguna de las mesas que son sustituidos por los primeros votantes o el retraso en la apertura de algún colegio.